Escalar en solitari és possible? Què tal, com esteu? Ja deixem aquí el cotxet ben aparcadet i anem a provar d'escalar en solitari. Ho anem a provar, ja ho he fet diverses vegades, però ara fa 5 mesos que no hi... Bueno, més de 5 mesos que no hi vaig perquè he estat de viatge i tal. Així que anem a veure si me'n recordo de com es feia. Fot una calda, ara que surt el sol, fot una calor que m'estic morint. Mare meva. Hi ha diverses coses que s'han de tenir en compte abans de fer escalada en solitari que al llarg d'aquest vídeo us aniré explicant perquè són importants si mai ho heu fet. He tingut que tornar al cotxe perquè sempre em passa que l'he tancat, no l'he tancat. Però bueno, tu, coses que passen a vegades. Al arribar he trobat raro que tingués que aparcar allà perquè normalment jo aparcava una mica més endavant, que és on hi ha una ermita com aquesta. Llavors, ara el que ha passat és que han fotut aquests pedrols, aquestes pedrotes, i llavors no pots aparcar aquí. Però bueno, vindrà de 100 metres, així anem calentant. Tot i que aquest matí ja he anat a córrer i he fet el meu entrenament per fer altes muntanyes. Però bueno, així fem un doble entrenament. Al final això d'escalar també és un entrenament, perquè també fas força i fas aquestes coses. I també, sobretot, entrenes mentalitat i aprens a parlar amb la teva ment. Ui, hi ha boletets, aviam si hi ha algun bolet de bo. Res, semblava que hi havia un rovellonet. Veus, ara us l'ensenyo. Però no, això no és un rovelló, això és un cabró. Ara us ho explico, veus? No treu llet vermella, sinó que treu llet blanca. I en principi, bueno, no sé si és tòxic 100%, però no és bo per la teva salut. No sé si només et cagues o et mors, però algú et passa. Vinga, som-hi amunt a fer la pujadeta fins a la zona d'escalada. Si sóc un fan boletaire, segurament que durant el camí també estaré mirant si hi ha algun altre bolet. Perquè, escolta tu, un bon bolet a la brasa amb all i julivert està de putíssima mare. No sé com es tanca. No sé que ho sé, però no sé com es fa amb una mà. Jo crec que després de... És que dec portar com un any sense escalar... No, un any no, no tant. Mínim 5 mesos sense escalar i crec que estaré engarrotat. Anem a veure com estic. Com van les meves eines. Ja us començo a explicar les coses que heu de tenir en compte abans d'anar a escalar en solitari, si mai ho heu fet. Primer, heu de tenir en compte que escalar en solitari és més perillós que escalar amb una persona que t'asseguri, perquè al final les eines que vas utilitzar és possible que no funcionin del tot bé. Pensava que era un altre rovelló, però no. Ja m'estranyava perquè al final també estic al bosc d'alzines, i al bosc d'alzines rovellons no n'hi ha gaires. Això és una via, una drecera, perquè si no hauríem d'anar cap allà, sé que és més planer, però fot una volta que t'hi cagues, llavors pugem per aquí, que és més planer, més empinat, però el camí és més curt i per tant arribem a la zona d'escalada més ràpidet. En aquesta zona d'escalada hi ha diverses zones, subzones. Jo aniré una que ho he fet diverses vegades, me la coneixo, té també els graus més facilets, més o menys. O sigui, perquè porto una corda de 25 metres que se'm fa una mica curta per fer escalada en solitari. Llavors anirem a la zona que les vies són més baixetes i també vas des del 5, d'un 5è a un 6B, que ja us dic que segurament que no passi del 5, però bueno, tot s'ha de provar. No sé si és gaire bona idea venir a escalar avui, bàsicament perquè aquesta nit ha plogut i llavors és possible que la paret estigui molla. Per tant, és possible que rellisqui. Acabem de triomfar, però de putíssima manera. Almenys, si no escalem,
trobarem trompetes a la mort, que és un bolet, que amb un revoltill o a la pasta està boníssima. Mireu quin espectacle de bolet més xulo. I a més, el bo d'aquest bolet és que si no t'agrada buscar bolets, en trobes un i ja pots omplir el cistell. Jo no porto cistell, així que no sé com el portaré, però el que està clar és que me l'enduc. Mira, quina preciositat. Hòstia, noi, estan de puta mare. Estan superbons, aquests bolets. I recordeu, com diu l'expert en bolets, Enric Luzán, Enric Aventures, en el canal de YouTube, s'han d'arrencar. Mira, quina preciositat de bolets, tio. Bueno, la veritat és que no són gaire macos, però estan boníssims. No sé si trobarem més bolets, però estarem atents per si de cas. Ja que aquests bolets a mi m'encanten, tio. Estan de puta mare. Vale, doncs acabo d'arribar a la zona d'escalada. Vale, i ara, quan arribem al lloc on vull exacte, us explicaré una altra cosa que hem de tenir en compte abans d'escalar en solitari. Mireu quina preciositat de parets, tio. Quin espectacle. Que boniques que són. Que xules. Ara crec que m'hauré de tornar a acostumar a estar una mica a les altures, perquè crec que em dóna una mica de canguer. Però ara mateix no. I crec que aquí, en una zona d'aquestes, en un lloc d'aquests, vaig dormir amb una hamaca penjat com un pernil, que tindreu per algun lloc d'una cantonada d'aquestes el meu vídeo. La veritat és que va ser una experiència superxula i us recomano el vídeo perquè és superguai. Ua, tio, s'han regalat. Aquí abans hi havia una estructura que estava ple d'òxid i el que s'han regalat és amb això. Ara aquí pots practicar que no vegis, tio. O els estimo que hi hagi arreglat això. Perquè abans també estava això, però estava cardat. O sigui, estava que no... Que si ho feies, et mataves. Et tallaves els dits en mil trossets. Ah, mira, crec que és aquí una escalolla de normal. Per practicar això de... Sí, efectivament. Aquí és on practico jo l'escalada en solitari. I mireu quin puto paisatge hi ha. Quines putes vistes, eh? Quin espectacle. Llavors, aquestes són les parets que farem. Això d'aquí és un 6B, per la zona d'aquí. Aquí tenim un 6A. I aquí tenim un 5Illo. Que ja te digo jo, que a mi me va costar l'hòstia. Ara provaré aquest sistema per posar-vos al cap, i que ho veieu tot en primera persona, i veiem què tal. I si és xulo o no és xulo. Però primer haig d'estudiar, així que crec que avui escalada n'hi haurà poca, però em servirà per explicar-vos com es pot escalar en solitari i per provar cosetes que m'he comprat. Comencem a preparar les cosetes. Ara el que haurem de fer és muntar la instal·lació. No puc començar amb aquest perquè aquest és un 6A, però aquí haurem de lligar el mosquetó, la corda amb el mosquetó. Així que... fotem-li canya. Una altra cosa que hem de tenir en compte és que segons quin tipus d'escalada en solitari volem fer, és a dir, si volem fer top rope o bé, com es deia, escalada de primer, o sigui, per exemple, amb el top rope hem de tenir accés a la via des de dalt i també després baixar. Per què hem de tenir accés a la via des de dalt? Perquè com escalarem amb top rope, és a dir, ens assegurarem des d'aquí, és a dir, que lligarem ja la corda des d'aquí dalt, hem de poder lligar la corda dalt, perquè si no tenim accés, si volem escalar en top rope, que per mi és la manera més segura, no podrem pujar, bàsicament,
perquè si estem a baix no podem arribar aquí sense assegurar-nos, perquè si no, si pots fer-ho, per què collons vens a escalar amb corda? Llavors, per això hem de tenir accés aquí. Si no, l'altra manera és amb el rigri, però li has de fer una modificació i llavors ja sí que pots començar a escalar des de baix. Llavors, anem a treure. No sé si estic gravant. Si estic gravant. Anem a treure l'arsenal. Recordeu que tots els links de les meves cosetes les tindreu a la descripció. Llavors, anem a treure la corda i els mosquetonets que fotrem aquí dalt. I anem a desfer la cordeta. Pensava que em faria més vèrtic tornar a la, bueno, tornar a estar a les altures, però la veritat és que ho estic portant bastant bé, o si no m'està donant cosa. I mireu quin puto paisatge, és que és un espectacle. Ho deixarem caure per saber que tot estigui bé. Que no hi hagi cap lío de cap mena. I llavors pensarem cosetes, perquè jo normalment feia dos buits aquí dalt, però ho feia que només pogués pujar per una corda, és a dir, que els dos autoasseguradors depenguessin d'una corda. Però l'altre dia vaig veure un company meu que fa d'una manera, llavors no sé si la corda em donarà, però ho provarem de fer, perquè la veritat és més segur com ho fa el meu company que com ho faig jo. Perquè si em falla una corda, me'n vaig a dalt, me'n vaig a baix. En canvi, si em falla una corda i tinc dues cordes, que en veritat és la mateixa, doncs tinc més possibilitats de sobreviure, perquè un cada assegurador estarà en una corda. I aquí tenim un botonús. En veritat, el que jo hauria de fer per estar més segur no és estar així sense arnès, sinó estar... Vale, va, anem a fer-ho bé, ens anem a posar l'arnès i ens anem a assegurar, no sigui cas, que agafem un desequilibri i ens fotem una hòstia. Això serà per assegurar-nos i l'arnès, que llavors sempre passen els accidents als punts més idiotes, als punts més tontos. Així que... Som-hi. Ara, de fer-ho aquí, al costat del precipici, tampoc és més adient, no? Però... Amb el viatge m'he primat 12 quilos. Ja poder això anirà una mica petit. Recordeu, sempre és més important que us apreveu. Apreteu primer la cintura i ja després l'altre. Però sempre heu de tenir ben apretada la cintura, perquè això és el que ens salvarà la vida. Ah, falta això. Fotrem l'anella ventral. Aquest el canviarem de lloc. A la més llarga. Així estarem una mica més... amb més mobilitat. Acabaré de muntar tot això i ja m'hauré de marxar. Bueno, farem alguna que altra escaleta. Vale, ara ja ho tenim tot. Me cago en la marxa. M'ha lligat tan bé això que ara no puc treure-ho. Vale, ara la meva idea és que les dues puntes toquin al terra. Per què? Perquè així sabré si puc ficar les dues cordes. Ara no sé de quants metres eren aquesta corda, però crec... Vale, sí, sí que arriben. De puta mare, tu, de puta mare, encara me'n sobra. Vale, doncs el que farem serà dos buits. Per què? Perquè així posarem un assegurador a cada
punta. Així que anem a fer 8. Encara me'n recordo. Així que estupendo. Que quedi així de maco i amb l'altre també ho farem. Si tu m'escorda... Quina tranquil·litat, eh? Quina pau, mare meva. Això és vida, hòstia. De respirar aquesta tranquil·litat és vida. Vale, això no està gaire bé. Un canvi. Va, ja tenim els dos 8. Ara agafem els dos mosquetons que hem tret abans, que és aquests dos. Un. Sempre mirant cap a fora. A mi m'agrada lligar-los aquí. Que poder no està del tot bé, però la cadena aquesta que està tot oxidada no em dóna gaire confiança. Poder aquest sí que el lligo aquí. Això ben tancadet. I veus, ara així podré aquí posar un assegurador i aquí l'altre. I així, si em falla un, una corda, doncs l'altre encara està bé. I ara ja em trec d'aquí i anem cap a baix. El bo d'aquesta zona d'escalada és que té aquest accés. O sigui, pots arribar per dalt i després al costat pots baixar. Pots baixar cap aquí. I ara veureu que ja arribem on tenim la corda. Així que... De puta mare, de puta mare. Veieu? Així. I aquí ja estem penjats. Ja podem fotre la via. Que si veieu, té una mica de... ens tira una mica cap aquí fora. Oh, trobava a faltar aquesta sensació, eh? Trobava a faltar venir a escalar. Hòstia, vaig a venir... vaig a venir més sovint. Deixem aquí els bolets i ara muntarem els parapetos aquí. Bueno, abans de posar una escala us explico, veus? Vale, ja tenim la corda tirada i llavors aquí al final hem fet aquest manyac de corda. Per què? Perquè els elements que jo utilitzo són aquestes dues coses, vale? Llavors, perquè això funcioni necessito que la corda tingui una mica de pes per poder lliscar. Veus? Això llisca i, si em caic, m'agafa. Veieu? M'agafa, m'agafa. I això fa el mateix. Es posa, es tanca i puja i, si caic, m'agafa. I, si caic, m'agafa. I, per aquesta raó, necessitem una mica de pes perquè aquests aparatos puguin lliscar per la corda. I ara ja me'ls lligo. Ens tanquem bé això. No sigui cas que ens caigui. I ens tanquem això. Collons. I ja estem llestos. I ara ja cap a baix, a posar-nos els peus de gat i a escalar, que fa molt que no escalo. La magnesera ja me la poso. Algú que no trobava gens a faltar és com collons apreten aquests putos peus de gat, tio. Ai, me cago en l'hòstia. Que porto tots els dies amb aquelles sabates que et fan els dits que vagin amples. I, tio, foten un mal... Ui, que em rellisco. Va, llavors ara estem aquí sobre de la jaqueta. Per què? Perquè no se'ns omplin de merda els peus de gat i llavors ens facin rellisca. Ens posem una mica de magnès de mà i ja començarem l'escalada. Aviam. Hòstia puta, Joan. Sí que estàs malament. Necessito que em baixi una mica això
ja, espero que comencin a lliscar. Tu més pes. Tu més corda, va. Estic fatal. Fatal. Això no llisca. Vaig posar més pes. Ara us demostro que em salvarà. Oh, m'he cagat. Veus? I de fet s'han tancat els dos. Tornem-hi! Tenim per rato, avui, per fer aquest cinquet. Que condena, Joan, que malament que estàs. Vinga, som-hi. Tens un peu de puta mare, tio. Ai, merda, m'he quedat aquí trobat. Vale. Ara què? Fem els peus, l'adherència, que va, que em va parir. Tio, si això està llis. Això està llis. Com collons pujo jo per aquí? Un bon peu. I aquí ja no tindré mans. Confia amb els peus. Ja no em poso aquest. Que fatal. Oh! Vull arribar allà, si no tinc un bon agarre. Ah, puta mare. I ara què? Està relliscant el peu. Adiós. Estic cansat. Deixo caure que m'estic cagant a sobre. Mira quin espectacle. És que no confio en els peus. Estic ben oxidat. No confio en els peus i llavors no puc avançar. És que sé que allà hi ha un bon agarre, eh? Tio, si no confio en els peus... he de confiança en els peus. Va, som-hi. I a més, tinc els braços fets una coca. Estan cansats de no haver fet res durant més de 5 mesos. Els tendons també. No, si l'escalada serveix per superar pors, ja t'ho dic. Ah! M'he deixat els dits. Sabia que em relliscava el peu, hòstia puta. Oh! Veus com aquest sistema funciona? La puta d'oros. Ah, la puta d'oros. Mira que em notava, com em relliscava els peus. Tio, com trenca dits aquesta pedra. Ua, tio, m'està donant a cagada molt això, eh? Haig de fotre més força aquí. De braços, perquè estic fluix.
Estic fluix. Dios, hostia parda. Puta merda. Ah, Dios. ¡Puh! Oh. Por fin. Ay, hemos llegado. Oh, hemos llegado. Oh, Ay, no arriba. Hemos llegado. Oh, Esa madre. Va a parir. Bueno, gent, doncs així és com es pot escalar en solitari amb aquestes eines. Estic cardat, cago en l'hòstia. Estic cardat, haig de fer més força de braços perquè estan fluixets. Es nota que porto molt temps sense fer cosetes d'aquestes. M'haig de posar un altre cop en forma. I ara que peso menys, ho tindré més fàcil, no suposo? O això espero. Oh, tinc els dits fets una coca. Però em pensava que estaria pitjor. Estic fatal, estic fatal. Ara provarem aquelles preses que hi ha allà. Tot i que faig una mica tard per... que... haig de dinar. I a tard haig de fer més coses. Però, escolta tu. Així que va. Bon matí, ben aprofitat. Una bona corregudeta i després un inici, uns rearranques per treure l'òxid de la musculatura a l'hora d'escalar. No està mal. I a més, l'objectiu principal, que era ensenyar-vos a com s'escala en solitari, està fet. Aquesta motxilla, us juro que és superpràctica. Tenim aquí per posar el casco, tenim aquí per posar piolets, també tenim cordes aquí, això, per lligar la corda i per lligar els esquís. La veritat és que és super pràctica. Recordeu que tots aquests enllaços els tinc, tots aquests productes els podeu veure a la descripció. Ah, se m'havia oblidat que us havia de dir una altra cosa. O sigui, la primera vegada que aneu a escalar en solitari, jo sempre us recomanaré que aneu amb algú que ja ho hagi fet. Per què? Perquè us ensenyi a muntar tots aquests aparells, perquè... bàsicament per seguretat, perquè no us llanceu, no ho heu fet mai, potser poseu alguna cosa malament i ala, toma pel cul tu i la teva vida. Llavors, primer, ja sabeu, informar-vos bé de com ho podeu fer. Segon, escollir si voleu top rope, si voleu de primer, o sigui, perquè també es pot escalar en solitari de primer. Tercer, aneu amb algú a escalar en solitari, aneu a practicar amb algú, perquè així segur que estareu més segurs i estareu també més segurs sobre vosaltres mateixos i les coses que feu. I després ja podeu venir com jo a escalar, que ja veus... que... ui, se m'ha caigut un aglà. Que ja veieu que estic fet una coca. Haig d'entrenar a tope una altra vegada. Bueno, xicotets, xicotetes, ens veiem a la pròxima aventura.